quan jo vaig plegar d'aquesta feina, vaig deixar les claus a un escriptori, vaig deixar el meu mòbil, que era de l'empresa, la furgoneta, que era de l'empresa, i adeu, que a mi la meva vida continua. Llavors hi havia gent que em deia, no t'avorriràs? Saps? Hi ha com una psicosis de que quan te jubiles ja no serveixes per res, ja sembles una marmota, no? Bueno, jo em dic Pere Morós Pla, soc nascut a Barcelona, però resideixo aquí a Eivissa, en concret, des de fa molts anys, jo crec que vora uns 40 anys, no? Aleshores, bueno, em va néixer aquesta font creativa dintre meu per escriure, tot i que jo ja de jovenet ja feia treballets petits. Bueno, llavors he tret 2 llibres. El primer es diu L'ombradiu d'una Sabina i el segon No sé caminar per si tu m'ajudes. Aquest llibre que ara ha sortit, que es diu Tir de pedra en la fosca, consta de 50 cartes que van dirigides a persones que crec jo que han fet un bé per la humanitat. Què vol dir fer un bé per la humanitat? Doncs ajudar qui sigui, pot haver-hi persones que no són conegudes, però que han fet coses precioses per la gent. Llavors és una manera de dirigir-me a aquestes persones i com un agraïment o com el que sigui, relacionar-me amb aquestes persones. Bueno, però direu, és que hi ha persones que ja no hi són, com pot ser Marià Villan Gómez, com pot ser en Gandhi, en Luther King, etc., la Aina Moll. Però com que jo crec en la transmissió de pensaments, jo penso que ells, des d'on siguin, se n'adonaran. Jo sóc d'aquesta manera de veure les coses. Però, ja t'ho dic, aquest llibre està totalment dirigit a persones que han fet bé la unitat. Llavors, com l'he enfocat? Per exemple, al principi faig una descripció de lo que han fet, on han nascut, on han mort, el que han fet, els seus treballs. Llavors poso no recordo l'ordre, però poso un poema dedicat a ells i després poso les novetats editorials que hagin pogut treure ells, perquè si una persona quan llegeixi la carta pot dir, mira, aquest escriptor o aquest personatge ha fet aquest llibre, ho vaig a buscar a veure si el trobo. I llavors a continuació és quan ve la carta.